nosaltres som molt joves, quan surto cada cop que surto de les taques durant dues putes setmanes, em surto amb una habilitat que no m'entens. Que no és demà, ja, vol. Quin dia repeteix demà? Va, jo que està bé. Cuideu, però, va, si puc anar amb un conventa, a veure si em va. No salgo más, no salgo más, no salgo. Esto me está matando, no salgo.